8 TV. Ja ho veus, no parem, eh? M'agrada això del concepte del debat prohibit, perquè hi ha temes que no es poden tocar. Això, el primer dia, tu recordes el primer dia de fax? Tu et vaig trobar aquí, jo vaig venir i et vaig dir... Escolta'm, Pilar, com ho veus? I et vaig dir... Preguntes... Incorrectes, preguntar-ho tot, no tenir por, repreguntar... Avui me n'he fet un fart de repreguntar. Que després a Twitter em mateu, però, nois, és la feina. Preguntar, repreguntar, repreguntar i tornar-hi. I sí, a vegades sembla que tallem, però és que si no ens toquen el violí, i quan toquen el violí, quins concerts, eh? Sembla el concert aquest de Cap d'Any dels Balsos de l'Estraus. En fi, que arriba el Rolling, pràcticament les 12 de la nit, el Rolling. I avui el Rolling amb qui? Algú que em fa molta il·lusió. Doncs vinga. Una dona de bandera, una dona que no se li ha donat el prestigi que pot tenir i que té, perquè és una tipa que al cuco li funciona molt bé, que ha estat sempre bandera de moltes causes i que jo crec que tenim massa oblidada. I a mi em venia molt de gust portar-la i que parli, que parli, que té molt per dir. Carmele Marchante, endavant. Soy un tsunami. Oita. Yo soy una chica Què tal? Molt bé. Escolta'm, Pilar, farem una cosa. Sí. Jo us deixo totes dues. Millor, millor. I ja trauré el cap. Ah, vale. I ja us tallaré, però jo de moment... Si pots. Ens tallaràs si pots. Ens tallaràs si pots. Ho provarem. Serà difícil. És casa teva. Gràcies. Feu. Gràcies per venir, Carmel. Em feia molta il·lusió, perquè jo crec, sincerament, que estàs molt desaprofitada. Bueno. No, m'imagino que a l'època de fer cort et va allunyada del que seria el periodisme més de trinxera i d'anàlisi. Es va oblidar una mica, però per això hi ha escrit el llibre. Clar, però tu no has deixat mai de fer anàlisi. Però espera un moment, que et vull donar el bon any... Ei, bon any. I vull desitjar la pau al món... i que s'acaben els assassinats de les dones, que ha sigut 49 dones aquest any. I hem tingut un desembre negre en 11 dones assassinades, que s'acaben. Això és el que volia dir. La pau al món em sembla que és difícil, eh? Ja, tot és difícil, però s'ha d'intentar. I que acabi la violència de gènere també em sembla bastant difícil. Però, a més, ja que tu ets una bandera, des de sempre ho has estat, de les lluites dels drets de les dones, no només estem amb el tema de la violència de gènere en el món occidental, és que estem vivint l'autèntica revolta de les dones a l'Iran. Sí, a l'Iran, les dones olvidades a l'Afganistan. I després que les hem vist plorar en vídeos perquè els prohibeixen finalment les dones. Ja no poden anar a la universitat, no poden anar a la secundària. Jo he vist nenes plorant. Tinc una amiga que és afganesa, que lluita per visualitzar aquest drama. No li interessa a ningú. I aleshores, moltes vegades, des del feminisme o des de la sensibilitat amb les dones, aixequem la bandera del món occidental i ens oblidem. Diem que hi ha dones esclaves, que els neguen el dret a estudiar, Carmela, a estudiar. Estudiar, de treballar, dels matrimonis forçats, totes aquestes coses, com es diu en català? Ablació del clítoris. Ablació. Totes aquestes coses que estan passant, que estan quasi al costat de casa nostra. De manera, deixa'm dir-te una cosa... I perdem el temps parlant d'unes altres coses que no són tan importants. Les dones no som un col·lectiu. Les dones som la meitat de la humanitat. Però tanmateix, com pots veure, quan existia un racisme institucional al món, que era Sud-àfrica, quan, per tant, hi havia un país que deia per ser negre no tens cap dret, el món es revoltava. Però que hi hagi desenes de països que et diuen que per ser dona no tens dret i no es revolta ningú. És a dir, el concepte del patriarcat com a concepte de domini està assumit fins i tot allà on l'hem superat. És una cosa... Ja, però la reflexió és, Pilarín, la reflexió és que si hi ha 49 dones mortes, si hi hagueren 49 futbolistes morts, què passaria aquí, al nostre país, al nostre entorn? Què passaria? Rasgar les vestidures. En canvi, 11 dones assassinades al mes de desembre. Que és una barbaritat, perquè estem parlant de dones que tenien una vida a la qual... senzillament per una qüestió de domini
pervers i violent, se'ls ha perdut la vida. Ja, és terrible. La violència. Una feminista com tu, no entrava en xoc en el món del cor? Sí, i ho poso al llibre, sí. Perquè no era el meu món periodístic, no era el meu món. Jo vaig fer tantes coses, però després vaig caure al món del cor i ho dic, ho explico, no m'avergonyixo, però no era el meu món, periodísticament parlant. Però per no ser el teu món has estat una dona molt emblemàtica, vull dir, de fet, ja en algunes, en la cultura popular hi ha algunes frases que són, diguem-ne, de recordatori permanent, però sempre he tingut la impressió de que d'aquella cançó famosa de que hace una chica como tú en un sitio como él. Exacto. No? I això ara et va durar... Jo m'ho preguntava sempre, cada dia. I què, era supervivència? Bueno, sí, era supervivència, sí. I ho dic sense vergonya, era perquè guanyava molts de diners, i vaig caure, i llavors estava ja com marcada d'una... apestada d'una manera, periodísticament parlant. I després és molt difícil de sortir. I per això reivindico el llibre, que va ser un error professional meu. I ho assumixo, ja està. Fem d'analista, de periodista i d'analista política. Ui. Tens la impressió, començo per aquí, que estem vivint en un estat més repressor que fa uns anys, fa unes dècades? Bueno, això està claríssim. Coses que escrivíem tu i jo, i que parlàvem, i que diríem als mitjans de comunicació, ara ja, primer hi ha una censura, després hi ha una autocensura, i després està el periodisme pagat. Que això també ho denuncio jo, pagat pels mitjans de comunicació, pels mitjans polítics i per els grans holdings que estan interessats en que la dreta faci una cosa, l'esquerra una altra, i el periodisme lliure i independent és molt difícil de trobar. Però és que aquí falla l'esquerra i falla la dreta, perquè Esquerra també manipula mitjans de comunicació, que coneixem perfectament com pressionen, com manipulen, com col·loquen, com utilitzen diner públic per invertir en uns mitjans o en uns altres, etcètera, etcètera. És una xacra que ha anat a pitjor, però ja no era tant el periodisme com les llibertats bàsiques. A partir de la llei Mordassa i a partir del 1 d'octubre, aquí s'han restringit de tal manera les llibertats que cada vegada estem més ofegats. I els que hem viscut en una època que semblava opressora, però que ara sembla molt més lliure... Bueno, les que vam lluitar per trencar les cadenes. I han tornat, eh? I les vam trencar. I d'una manera molt forta, totes les cadenes. I ara torna a estar una repressió ideològica, de pensament, política, cultural... Hi ha repressions culturals al teatre, hi ha moltes coses, hi ha una censura que per a mi és tremenda, terrible. Penses del paper dels jutges? Què penses del paper? Ah, bueno, jo soc molt crítica, que estem a un estat on mana la judicatura. La judicatura està corrupta, això ho dic sense cap vergonya. I està corrupta, no sé quina és la meva càmera, i pagada. A veure, m'ho repeteixes, això? Estem a un estat que mana la judicatura, que està corrupta i pagada. Vols dir que els jutges cobren sou? A veure, no tothom... Sí. No tothom, però molta judicatura, moltes persones de la judicatura, són corruptes, estan al servei de... uns interessos que... Estem veient lo del PP, com són els judicis, tota la gent que està a la presó, que estava abans al govern, que ara està, i que per corrupció, i que els moviments que fan a la judicatura per a que surtin i que tinguin menys penes i totes aquestes coses, això... Però, Carmela, fins ara sí que era un tema, diguem-ne, com a mínim que molta gent pensem, patim una justícia ideològica claríssima, una justícia ideològica que ha arribat a fer barbaritats amb tot el procés català, amb els líders catalans, però tu el que m'estàs dient és que, a part d'ideològica, estem davant d'una justícia de lobbies, amb la qual hi ha interessos econòmics,
I això, tens casos concrets, tens... A veure, jo tinc fuentes, el que es diuen les fonts del periodisme, però no, ara no puc dir noms ni coses, puc denunciar... O sigui, jo faig la denúncia del que jo sé i tinc el convenciment que és així. I que estem en mans de la judicatura. Com que has estat molt de temps en el cor, t'hauràs seguit també molt tot el tema del rei. Has format part d'aquells periodistes que ja sabien totes les barbaritats del rei però no les podien publicar? Sí, se sabia. Jo vaig ser l'única cosa que hi ha estat, com si diguéssim, amordaçada, va ser en un programa que ens van dir, ens van reunir i ens van dir la família real no existe. I no podíem parlar de la família real, però així, entre cometes, família real no existe. Era Tòmbola, que anava la Bàrbara Rey a parlar de mèrit, com li dic jo. Quan se'l tirava, diguem-ne. Sí. Clar, perquè quin bon nom, eh? Bàrbara Rey, escolta'm, ja, diguem-ne, és d'una coherència. Però el terrible va ser això, reunir a tota la bancada periodística i dir-nos, no podeu parlar perquè la família real no existe. Però coneixíeu no només els polvos reials i la quantitat de mans que anaven passant per una banda i altra, sinó també la corrupció econòmica? S'havien escrit llibres ja. Sí, alguns. Sobre la corrupció real. No és una cosa nova. S'havien escrit. Però estava tot molt... Bueno, estava tapat, bueno, estava tapat. I també els poders polítics ho tapaven. Ho sabien. I si aquesta monarquia és de soca-rel corrupta, ho ha estat... Primer, la corrupció moral que la posa el Franco, un dictador, un assassí de masses, posa un rei. I a partir d'aquí, tota la corrupció econòmica, que és des dels inicis. Això implica també el rei actual? Creus que és corrupte? Jo, el del rei actual, penso que tapa coses que sabia, però que vol salvar la corona. Jo és que com soc republicana, tampoc no vull parlar massa del rei, no m'interessa. Però mira, quan vam tenir el 1 d'octubre, després el dia 3 va sortir el rei a fer-nos bonics. Però és que no m'interessa. Va fer el discurs de Nadal i em va entrar per un forat i em va sortir per l'altre. I a la majoria de la gent també. És que era insult. No ens interessa. No va dir res. I per què no, per exemple, per què no fan un referèndum per votar si volem monarquia o república? Per què no fan les enquestes, tampoc? Però recorda que va dir Suárez, que li va dir a Victoria Prego, no podem incloure un referèndum perquè el perdríem. És el mateix que el tema Taurí. Ara no ho sé, ara no ho sé. Jo no ho sé, no ho tinc clar. És com el tema Taurí, no farà mai un referèndum perquè també el perden, perquè és mentida. Tot això és una gran mentida. Carmele, què ha significat per tu assenyalar-te com a independentista? Bueno, primer et vull dir una cosa que em va sorprendre fa 2 o 3 setmanes, que jo vaig vindre aquí per la promoció del llibre i de sobte vaig veure a Barcelona que no hi havia cap estelada als balcons. I em vaig quedar i vaig preguntar, i què està passant? I un amic meu, que tu el coneixes, el Carles Llorenç, em va dir, és que la gent està decebuda i jo estic decebuda. I hi ha molta gent que jo coneixo que està decebuda del que està passant i del que passa. Decebuda, cansada, desconcertada... Sí, desil·lusionada, però decebuda. Jo ho estic i ho dic, i no tinc cap problema. Però et va significar alguna cosa professionalment a l'assenyalar-te públicament? Ah, sí, això sí. Professionalment i personalment. M'han insultat a Madrid... És que tu pensa que jo estic... Soc indepe, però estic visquent a Madrid. I tu saps el que és, això? És molt difícil i molt dur. M'han volgut pegar, m'han insultat, m'han dit de tot... Han volgut pegar? Sí. Has tingut amenaces? No, al carrer. Una vegada que va haver una manifestació d'aquestes banderes d'Espanya i tal i qual, jo estava sentada a una terrassa amb unes amistats i van voler pegar-me i agredir-me, i me van tindre que defendre. Hi ha una cosa que no voldria deixar de dir avui que vens, per conèixer-te una mica més. Un moment, que us he estat escoltant. I a tots aquells que estàveu a un altre canal i estan fent publicitat i heu vingut cap aquí, benvinguts al Facts de 8TV. Pilar Rahola, Carmele Marchante i el que ens vulguin continuar explicant. Escolteu... Escolta'm, t'he escoltat i vas molt forta. Bueno, sempre.
Pilarín i jo, és que som iguals, quasi. Sí o no? No ens encallem ni una. Home, parlaves de la monarquia. Sí. Del rei actual veig que has frenat una mica. No, perquè és que no m'interessa. No estic massa enterada perquè no m'interessa. De l'altre puc parlar el que vulguis. L'altre abans d'aquest any. El demèrit lladre. Vindran a buscar, sortiràs d'aquí... No, t'afegeixo. Demèrit, lladre i putero. Putoma no, putoma no. Escolteu, totes dues sortireu d'aquí i trobareu la furgoneta de la Guàrdia Civil. Bueno, jo si no la tinc a la porta ja porto sempre el passaport per si de cas. Ens diran de tot. Sou valentes o inconscients? No, valentes, valentes. Ja n'hi ha prou, ja n'hi ha prou. En el segle XXI... Això no li diries a un home, perdona. Això no li diries a un company baró. Que no? Ens ho dius a nosaltres dos. Rahola, salva'm. No, no et salvo. Ah, no em salves. Ja m'agrada el que et diu. Ja m'agrada el que et diu. Escolta, aquesta me la deus, Ja ho veurem. Ja ens trobarem. Perquè som dones. Ja ens trobarem. No, jo crec que sí que li diré. Largo te lo fiamo. Eduard, és veritat, els diu. Sou valentes o inconscients? Li diries això al Turull, que acaba d'estar aquí? Més d'una vegada. Aquest tipus de preguntes les fem. Sí, l'Eduard no té manies, no té manies. A veure... El que passa que si ets dona, la pregunta es fa en femení, i si ets home, la pregunta es fa en masculí. Eduard, no m'agradaria... La Carmela té una imatge de persona molt lliure, molt forta, que diu el que pensa, però jo crec que es coneix molt poc aspectes fràgils d'ella. Jo em va sorprendre molt la infància, per exemple. A Tortosa. Filla d'un coronel. Sí. Tu mateixa parles obertament d'un feixista. Sí, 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 sí. Que et va fer patir molt, que et va arrencar de... Em va amenaçar amb una pistola carregada, una vegada. Explica'ns una mica... Bueno, a veure, ell era un militar fascista, totalment, i una persona molt autoritària, i jo estava sempre en discussions amb ell. I una vegada, en aquestes discussions, no me'n recordo què va passar o què ens van dir, però va treure una pistola que estava carregada. I quina edat tenies? Doncs jo devia tindre 18 anys o 17, no me'n recordo. Va ser el moment que vaig decidir anar-me'n de casa. I ja no vaig tornar. Sí, clar, sí, sí. A tu et va criar la teva àvia. La meva àvia, la meva iaia. La teva iaia. Però també et van arrencar del sí de la teva àvia i... Sí, vaig estar 12 anys vivint a Tortosa, però en això parlo aquesta mescolança. I reivindico aquesta infantesa a Tortosa i després vaig venir a... Em van arrencar, el meu pare, dels braços de la meva iaia i vaig aterrissar a Barcelona. I va començar el suplici, d'alguna manera? Sí, fins que me'n vaig anar de casa i me'n vaig anar a estudiar fora i ja vaig ser una dona independent i ja està. I ja vaig entrar després al feminisme i a tot el que tu coneixes. I això ha marcat d'alguna manera la guerrera que ets? És a dir, aquí hi ha una guerrera, una warrior, perquè hi ha hagut també una persona que s'ha hagut de forjar davant d'un pare, que és evident que era una mala persona, pel que comences. Sí, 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 sí. I des de molt jove vas haver-te de crear una identitat pròpia. Sí, sí, dient tota la família. Però no tinc cap trauma, no, no. O sigui, jo amb el meu pare no vaig fer les paus. En la meva mare sí, però... I se'n va morir una germana. Sí, una germana. Déu-n'hi-do, I has acumulat marits? Tres. Tres. Un d'ells, Eduard, el primer marit, un islandès. D'Islàndia. Sap coses... Parla amb islandès. Que només hi ha 300.000 persones a Islàndia, I que vas tenir una punteria, Carmel, Però tots van acabar malament. Sí. No, bueno, no. A veure, el primer, l'islandès, no. És que es va fer d'una secta. Es va fer... Bé, no va acabar. Bueno, però estava molt bé. Jo ara et faig la pregunta, no sé si a tothom li diries el mateix, que va acabar bé, o algú que acaba amb una secta. A nosaltres ens has vist que som facilets. Sí, es va fer Bahai, i un dia em va dir, és que soy Bahai. I jo em pensava que era un llibre. Els Bahai. Dic, ah, sí, doncs passa-me-lo que lo leeré. Però no és una secta, el Bahai, No, és una religió. Jo dic secta perquè és una... segueixen el profeta Bahá'u'lláh, però bueno, és com una secta. I el vas deixar per la secta? Home, dona, no és que el deixés, però és que jo no podia. Ell volia que jo entrés al bahaïsme. I li vaig dir, he deixat la meva i no puc entrar a la teua. I llavors, doncs bueno, va ser una pena, però es va acabar. D'alguna manera per això m'agrada la Carmele, perquè, primera, una sensibilitat que no sempre treu cap enfora, forjada... deixa'm dir-ho així, forjada en el dolor, una vida de llibertat,
en els seus amors, en la seva manera de fer, en la seva manera de pensar i de parlar, una supervivent quan ha calgut professionalment, i per altra banda una persona que les idees les té molt clares i no té massa por en dir-les. I aquest és, i jo no sé per quin motiu, potser t'ho pregunto a tu o ho dic en veu alta, aquesta mena de personatges tan excepcionals, tan forts, tan potents, no acaben de trobar el seu lloc al món. És a dir, al final acaba sent un sense pàtria, diguem-ne, un sense... Bueno, no, tampoc et posis tan tenebrosa. Deixa-m'hi posar. No, jo sí que he trobat el lloc al món, sí, estic bé, soc una dona activa, estic sempre fent coses, estic al feminisme, estic al periodisme, no estic desarbolada. No, això és cert, però ja em referia que a vegades costa molt mantenir el prestigi quan no formes part de, o d'un partit o d'una corrent. El que costa és la lluita, és a dir, sempre et veuen diferent. I quan te veuen diferent, doncs és molt difícil aquesta lluita per la supervivència. Escolta'm, en tot cas, ara m'has fet rumiar que vaig tenir la mateixa sensació quan va venir Sor Lucía Caram, la sensació de tenir aquí el plató, d'estar escoltant algú potentíssim i tenir al davant també algú que algú s'ha encarregat de projectar una imatge menys interessant, més... El seu cas més frívola. Més frívola, ah, bueno, sí, del sí. Que realment... Bueno, el personatge. La diferència entre personatge i la persona. No sé el que tu vols dir amb la Lucía Caram, però a mi sí, o sigui, s'ha fet una idea de personatge sense conèixer la persona. Però clar, és que... El llibre vull dir... Clar, el llibre serveix d'això perquè descobreixes... Però clar, tu vas treballar les baralles amb el Mariñas, que gran personatge ja era ell mateix, diguem-ne, que per cert tens una opinió del Mariñas terrorífica. A mi m'han sorprès alguns comentaris que n'has fet, parles obertament de maltractador. Sí, sí, maltractador total. Després, el xoc que vas muntar amb Eurovisió, hem volgut fer-te un petit homenatge. Ah, però això va ser divertit, això va ser divertit. Però clar, era un tsunami, després va venir un tsunami de veritat. Anava a dir, és que hem d'anar cap a l'últim debat, perquè avui sí que hem d'acabar justos de temps, però si et sembla, Pilar, podem deixar-ho, recuperant el bon rotllo del tsunami aquest que és la Carmela i la seva cançó d'Eurovisiva. Ah, és perfecte, sí. És possible tancar... Goita, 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 goita. Ara. Ah, sí, la lletra és meua, eh? Sí? I la veu és meua, és playback. Doncs ho hem de deixar aquí. Pilar Rahola i Carmela, us haig d'acompanyar. Molt bé. Però és un tsunami. Sí, sí, sí. Cuida el tsunami. Pilar, cuida el tsunami. Sí. I ara el debat. Tenim un últim debat. Tenim un últim debat. Tenim un últim gran debat al Fax de 8TV.